Una per a ell i una altra per a mi. Una per a ell i una altra per a mi. En Finlay estava repartint les gominoles per a compartir-les amb els seus amics, quan va aparèixer un gran dinosaure. Vols una gominola? Va preguntar en Finlay. Les vull totes! Va dir el gran i força groller dinosaure. Oh, no puc donar-te-les totes! Va dir en Finlay. Aquestes són per al meu amic. Bé, doncs digue-li al teu petit amic, sigui on sigui, que vull les seves gominoles. Ell està dormint, va dir Finlay, però és un gran amic. Oh, estic molt espantat, va dir el gran i força descarat dinosaure. Tothom sap que jo sóc el més gran i el més fort dinosaure que hi ha per aquí. Només espera i... Mira! Va esbufegar empenyent una enorme i força pesada roca per sobre del turó fins al Finlay. Hauràs de fer-ho millor, va dir en Finlay valentament. Tothom sap que el meu amic es menja fanfarrons com tu per esmorzar. No et crec, va dir el gran dinosaure. De totes maneres, jo sóc sens dubte qui millor salta dels que hi ha aquí. Això és només un passeig per al meu amic, va dir en Finlay. D'acord, m'agradaria veure si el teu suposat amic pot aixecar alguna cosa tan alta com això, va dir el dinosaure. Doncs ho és. Ho és i ho és, va dir en Finlay. El gran dinosaure s'anava enfadant cada vegada més i més i més. Vull les gominoles! Pots cridar tot el que vulguis, va respondre en Finlay. Però el meu amic pot cridar encara més fort. Mira'm, mini dinosaure, què no pot fer aquest amic imaginari que tens tu? En Finlay va pensar un moment. Oh sí, a ell li fan por els llocs foscos i no pot entrar sol en una cova. Llavors el gran dinosaure va agafar el pot de les gominoles i va córrer cap a la cova. Nyam! Ara ja et creus que el meu amic pot menjar presumits per esmorzar? Va dir en Finlay. Sí! Es va sentir una veueta molt penedida que sortia de dins. En Finlay va riure. No et preocupis, ell podria menjar-te, però no ho farà. Les gominoles i les capçades dels arbres són les meves preferides, va dir el gran i molt amigable dinosaure. No tornaré a ser un fanfarró mai més, va prometre el gran dinosaure. El primer que arribi al final guanya les gominoles, va suggerir en Finlay alegrement. Tothom sap que els dinosaures grans són els millors esmunyint-se. Però aquesta vegada ell estava encantat compartint. Una per a ell, una altra per a tu i una altra per a mi. Una per a ell, una altra per a tu i una altra per a mi.